El Jaume, el Josep o la Maria Flor ja no surten mai de casa sense la seva càmera de fotos. Després de participar al projecte europeu Grumbic des del púntic de Sant Bartomeu del Grau, a Osona, han après a mirar al seu voltant amb ulls de fotògraf. Que no t'hi quedi molt cel, que no agafis, doncs, per exemple, aquestes coses modernes d'avui dia, com poden ser línies d'alta tensió, com pot ser que et quedi molt inclinada, com que tinguis molta ombra, que té poc sol, molta ombra. Diumenge vam anar a caminar, vam trobar a caminar una colla, vam trobar un rovelló així gros. Bolet, tothom dels que anaven, tothom va fer la fotografia, jo n'hi vaig fer dos o tres per veure quina era la millor. Llavors a casa les vaig ficar a l'ordinador a la tarda i la que vaig veure més maca, la vaig rodar, abans això no ho feia pas. Principalment les escapçava totes del cap. Totes m'arribaven escapçades del cap, no hi havia pas maneres de saber-les centrar. I d'aquesta manera doncs, ens ho van explicar i ara ja les he fet una mica més bé. Es tracta d'un projecte que va començar el 2011, promogut des de la Unió Europea, i on a més de Catalunya també han participat Itàlia, Romania, la República Txeca i Grècia. L'objectiu del programa a nivell general és fomentar la formació permanent en persones adultes. En el cas concret d'aquest projecte, es buscava incrementar l'ús de la fotografia digital en la població major de 60 anys. L'únic requisit era que els participants tinguessin uns coneixements mínims d'informàtica i correu electrònic. Les persones grans, tot i que són molt bons professionals en temes de fotografia, havien treballat sempre amb càmeres que anaven amb el carret, a revelar amb el fotògraf, per tant era com un avanç com molt important. És a dir, els joves d'avui en dia, fer fotografia digital potser no suposa un gran mèrit. Les persones grans s'han il·lusionat molt perquè n'hi ha que han comprat càmeres de fer fotos per participar en aquest projecte. Per tant, ho valorem com molt positivament. Durant el projecte han fet molt de treball de camp, sortint exteriors i fent fotografies de paisatges, animals o persones. En aquest procés d'aprenentatge han estat acompanyats per l'Emili Vilamala, fill de Sant Bartomeu del Grau i fotògraf professional, conegut per cedir les seves fotografies a espais meteorològics a la televisió pública catalana. Amb ell han explorat la tècnica de la fotografia en la seva forma, però sobretot en el seu fons. Potser el repte que va ser és que tenien càmeres diferents tipus, no? I llavors va dir gent que en sabia més o gent que no havia fet molt poquíssimes fotos, no? Però l'emoció de la fotografia sí que crec que l'ha cantada i ha pres una mica, que potser és la part més important de la fotografia, no? El que volen fotografiar, l'element que hi volen posar, com el posen i per què l'hi posen, que és la fotografia emotiva, no? Cada país participant ha marcat el seu propi calendari de la formació. El programa, però, posava un especial interès en l'intercanvi cultural i social entre els participants, així que els avis i àvies de Sant Bartomeu van tenir l'oportunitat de fer les maletes i viatjar a Itàlia. Per alguns, fins i tot, aquest va ser el seu primer viatge en avió. Ha semblat bé, és una experiència interessant. Jo tampoc no havia viatjat pràcticament mai fora del país. No, són coses que, en fi, que són experiències que coneixes gent, coneixes altres països, altres costums, encara que siguin semblants a les nostres, però tot i així sempre hi ha coses diferents, hi ha coses molt semblants i coses molt diferents. I no, és una experiència també molt, molt agradable i positiva. Intervenir amb la gent d'allà, directament, amb la gent del poble, menjar el menjar que menjaven ells, això és una cultura que quan vas a un viatge normal no ho vius, és molt diferent, i tant com sí. A més, també han estat anfitrions d'un grup de participants italians que van visitar Sant Bartomeu. L'impacte per a aquest municipi de menys de 1.000 habitants ha estat molt gran i s'ha aconseguit implicar a veïns i entitats. Les persones grans, elles mateixes van pel carrer explicant-ho, que se'n van a Itàlia, que venen uns italians, que venen uns grecs, que venen uns txecs, que venen uns romanesos, clar, és una cosa com molt important per ells. Això no havia passat mai a Sant Bartomeu del Grau. El fet de plantejar que tu tens un mapa europeu, que hi ha una taca, que diu Sant Bartomeu del Grau, un municipi de menys de 1.000 habitants, per ells l'estima els hi ha pujat moltíssim. Després de centenars de fotos disparades, cada país presentava les seves dues fotografies candidates a un concurs internacional entre tots els participants europeus. El concurs constava de dues categories: hobby, per a fotografies relacionades amb cultura o paisatges, i amistat, per a animals i persones. El resultat va afavorir casa nostra i la Maria Flor, una de les àvies de Sant Bartomeu, va aconseguir el primer premi de la categoria hobby, amb aquesta fotografia feta des de la serra, on es pot veure tota la plana que envolta el municipi.
Aquesta foto la vaig fer doncs, fa molt de les primeres i ni recordava haver-la fet. I era doncs, un dia que sortia el sol i hi havia boires, però bueno, també van sortir uns fils a dalt i l'Emili els va treure. I quan vaig veure que aquesta foto era l'escollida, no recordava ni haver-la fet, feia molt que l'havia feta. El projecte s'ha donat per tancat aquest estiu. Si voleu ampliar informació o veure totes les fotografies guanyadores, podeu consultar el seu lloc web.